Lluís patrocina la cuina de Casa Roque. Acabem la setmana i acabarem la setmana fent una altra receta en el jabalí i l'aigua de Benassal. Què vos país? Facilet, senzillet, un producte una miqueta difícil de guisar el que és el producte de casa. Simplement necessita primer una bona maceració. Ara vos contaré de quina forma ho podeu fer. Farem com si fos una caldereta de jabalí o jabalí guisadet en verduretes. Mireu, tenim jabalí, safanòria, puerro, ceba, una miqueta de romer i tomillo, all, julivert, sal i pebre, vi tinto, oli, un poc de conyac i després també una miqueta de caldo i una miqueta de farina. Com veieu, el que diem, ingredients molt fàcil i molt bàsics. Lo diferent seria el llomello de jabalí, però voleu que vos explicarem com podeu fer recetes de casa de formes diferents i sobretot com aprovechar millor aquesta carn que és tan potent de sabor i que pugui resultar una miqueta dura. Veureu, molt facilet i molt senzillet. Estem preparats? Anem a guisar. Com veureu, hi ha diversos passos que els hem adelantat una miqueta ja. Sempre que fem en productes de casa, tal com en diem, primer que res tenim que ficar a macerar aquesta carn. Hem agarrat el llomeller de jabalí, junt en carloteta, puerro, en ceba, li han ficat una miqueta de romer, una miqueta de timonet, una miqueta de sal, una miqueta de pebre i ho han ficat a macerar. Teòricament la carn de casa té que estar per haver 24 hores. Si, com se solia fer sempre, és agarres eixe producte, el deixes macerant i quan ja has acabat, diguem, el vi i la verdura que hi ha ahí no se deuria gastar perquè pot contindre totes les impureses que pugui tindre eixe animal. Teniu en compte que esta carn de casa, antes de portar-la, l'han passat per el veterinari i ha estat analitzat, amb el que no hi ha cap problema sanitari, que està perfecte. Però eixa carn, com és una carn molt potenta, podria portar alguna impuresa. Jo el que m'agrada fer és ficar-ho 12 hores, passar les 12 hores, tirar la verdureta i el vi que porta i tornar-li a ficar nova. Així ja puc gastar tota aquesta verdureta que porta de marinar i porta molt més sabor. Per això cada un ja com vulgueu, a gusto del consumidor. Ara tenim així ja la nostra verdureta. Ara el que anem a fer és fregir-ho. Fiquem un xorre d'oli. Ja vos dic que si no ho haguem canviat a meitat, n'hi hauria que, aquesta verdura n'hi hauria que desitjar-la. Però ja vos dic el truc que faig jo. Fiquem un ratet, ja vos dic, depèn del tros de carn que sigui, el llomello no quedarà tan dur com si fos una altra part del jabalí, però sempre és convenient el que vos dia. Ara agarrem tot aixina, fregim, el foc no molt fort perquè vagi poquet a poquet i ara replegarem que hi ha una ceba rebelde que se mos ha fugat. Ja vos dic que a mi m'agrada més fer aixina perquè aixina el que és la verdura ja té més sabor del vi i de la carn, però sobretot el que vos dia, no se pot ficar directe si no prèviament hem tirat una part, perquè si no pot contindre impureses que no mos aniria massa bé. Així tenim la verdureta en la carn, tot ahí a fregir-se ben fregidet. Formes de fer calderetes n'hi ha de moltíssimes formes. Hi ha gent, per exemple, que no li agrada gastar aquesta verdura perquè ja té massa gust de vi, que li agrada només la carn, fregir-la i a part fer la verdura, després juntar-ho tot. Opcions ne teniu moltíssimes. Espero que la quadrilla de caçadors que ens han proporcionat aquesta carn ens hagin donat idees, però segur que ells saben fer moltes coses. Sobretot una vegada més això, donar les gràcies a Andrés i a tota la seva quadrilla per este producte que ens han portat. Així tenim la carn que, com veurem, està ahí
Teniu en compte que com ja porta una miqueta de el vinet i la verdureta, no s'arribarà a fregir. Se quedarà una miqueta més potxaet. La gent que li agrada que estigui més fregidet, sí que agarraríem la carn, ho ficaríem tot a un colador per escurrir-ho bé i poder fregir-ho. Per això ja, cada uno com vulgueu. Ja vos dic que de formes de fer productes de casa n'hi ha moltíssims, cada uno el que més vos agrada. Ara, tal com tenim, ara faltarà ficar-li una miqueta d'ail julivert. Tenim dues opcions, podem tindre ja la picaeta feta, com vam explicar, o ficar-lo ara a continuació. Nosaltres anem a ficar-li ara, el que diem, una miqueta de julivert, tal com vam explicar moltes vegades. Directament farem una piloteta i ho tallarem ben xicotet, i una miqueta d'all també. A veure, mira, agarrem la puntilleta que no som on sobra. Una piloteta, ahí, ben la piloteta feta, i tallaet finet. A continuació agarrarem un dent d'all, vale? Pues que fem el refrany com ja hem dit una altra vegada, i directament també el tallarem en brunoise com ja hem explicat moltíssimes vegades. Teniu en compte que hi ha una altra receta que ja vam fer el mateix, que vam tallar ja una miqueta l'all així ben xicotet. Jo simplement m'agrada tallar-lo xicotet perquè així se repartir més el sabor. Per això cada uno a gusto del consumidor. A veure que no se mos passe. Si tenim la verdureta i després ja li ficarem una miqueta més de vinet i li ficarem una miqueta de caldo i ho seguirem coent. Anem a ficar-li l'allet i a continuació seguirem rehogant. Veieu, ahí, ben finet. Opa. Teneu compte de no tallar-vos. I ara ja, xicotet. Molt xicotet, ahí ben talladet. Això ho añadim a la carn que estem així rehogant. Com se noten el romer, el timonet, tot el que han ficat per a macerar la nostra carn. Ja vos dic que formes de fer calderetes n'hi ha moltes. Esta és una forma diferent. Normalment per fer la caldereta no soldríem gastar el llomello, però li dona un puntet molt suavet. I ja que tenim este producte tan bo, doncs anem a donar-li diferents formes de poder gastar-ho. Ja ho vau veure com a mitjà setmana ja van gastar en el carbassí, van fer una altra receta. Avui la farem tal qual, en la caldereta. Mireu, ara sí, anem a ficar-li un poquetet de farina. El que diem sempre, anem a fer un rux. Un rux, el que hem dit moltes vegades. La farina en la matèria grassa i d'aquesta forma tenim el nostre rux casero, un espessant. Ara li tirarem un xorretet de conyac per a desglaçar. No flambejarem, simplement un xorretet xicotet per a desglaçar. Desglacem un poquet i ara ja un xorret de vi tinto. Ara en este poquet de vi tinto el deixaríem així que se cogue tot una miqueta i ara a continuació li ficarem el caldet. S'hauria pogut gastar també el vinet que tenim així. Jo en este cas sí que m'agrada gastar un vi nou. Per això ja cada uno com vulgueu. Mireu, ahí tenim el vinet, de la verdureta. Ara això se té que coure ben cuitet. Entonces així, simplement ara li ficarem una miqueta de caldo i a coure. Com ho veieu? Què vos país? Li fiquem el caldet. No, anem a ficar-li un xorro més de vinet i anem a deixar-lo uns minuts. Mireu, així tenim en el vinet, que també podríeu fer directament, només en el vinet, però igual està massa fort de sabor. Ara li fiquem això un poquet de caldo i en això el que tenim que fer és que ara estigui 10-15 minutets perquè això se té que coure bé la carn. Teniu en compte que la carn de casa és una carn molt més dura. Sí que és veritat que ja l'han tinguda 24 hores macerant, amb el que s'ha reblanit una miqueta, però li falta que estigui ben cuiteta, ben cuiteta. Jo en este cas esta caldereta, és una caldereta de jabalí, en el vi tinto,
i ja que han ficat el llomellet li han fet una versió una miqueta diferent. Què vos país? Deixem que se reduïsca i ara seguireu coneixent cosetes de l'aigua de Benassal. Enseguida tornem. Coneixem més cosetes de l'aigua de Benassal. L'aigua de Benassal és una aigua que sempre pensa en el futur, una aigua que cada vegada és més sostenible perquè hi ha que defensar el planeta, sostenible tant en el producte com en la forma d'envasar com en la gent que treballa allí, perquè sempre estan promovent perquè tota la gent de la zona pugui treballar en l'aigua de Benassal i sobretot, el més important, sempre pensant en el futur. Ens trobem en un paratge natural municipal que es diu el Rivet i que està en el terme de Benassal. Està dins del perímetre protegit que engloba, a més d'aquest paratge natural, tota la part de la Font d'en Segures i tot el Montcàtil, i on no es pot fer ninguna activitat agrícola ni ramadera per a protegir la puresa de l'aigua de Benassal. Això ha sigut sempre un reclam que, juntament en l'aigua de Benassal, ha tret molt a turistes de moltíssimes zones. Evidentment, a l'embotellar-la, aquesta aigua més se pot apropar a la gent sense necessitat de que, com antigament, tenien que vindre ací si la volien beure. Ara, encara que fins ara han estat enfocat més la comercialització cap a l'alta restauració, restaurants amb estrelles Michelin, també es vol fer un esforç perquè tot el món pugui gaudir d'esta premiadíssima aigua, que és un regal pel nostre cos. Hem vingut també a aquest entorn sostenible i fantàstic perquè també volem fer especial èmfasis en el profundo compromís que té Aigua de Benassal en la sostenibilitat, apostant per envasos de vidre reciclables i per tot un procés productiu que se basa en la responsabilitat, en la sostenibilitat i en una projecció de futur més ecològic i més natural. El compromís no és només amb la sostenibilitat, amb la puresa, en la natura, sinó que també és un compromís molt profundo en la salut de les persones. És per això que durant la primera ola del Covid, Aigua de Benassal va col·laborar en un hotel medicalitzat a Castelló i en l'Hospital General enviant aigua per ajudar i per a col·laborar a tot el que necessitaren. També, per altra banda, col·labora en diferents associacions que són associacions que tenen a veure en la promoció de la bona salut, com per exemple l'associació Alcer Castàlia, que és l'associació de malalts renals de Castelló i els seus familiars. També col·labora en associacions que investiguen i que se preocupen d'apoyar a les malalties rares i en marxes i campanyes solidàries, com per exemple la marxa contra el càncer de l'Ecadú. Tot això fa que Aigua de Benassal estiga en situació no només de proporcionar una de les millors aigües que qualsevol podem beure, sinó també ajuda en el seu entorn a promoure, com hem dit antes, la sostenibilitat, la salut i el compromís en el medi ambient. Això ho tenim ja perfecte. Ja vos dic que és una caldereta diferent. És una caldereta de llomello de jabalí al vino tinto. Més que res per fer jo productes una miqueta diferents. A veure, mireu. Anem a emplatar. Tenim ahí. Anem a apagar-ho, a veure si mos crema i ara que ja ho tenim tot fet, no podria ser. Doncs és una forma una miqueta diferent de fer una caldereta, perquè llavors veieu que el color és el vi tinto total.
la verdureta, el punter de les herbetes, l'aroma que té, impressionant, un sabor i una potència molt, molt bones. Limpiem bé, el que diem, que se quede ahí impoluto, perquè damunt el vi enseguida se nota més. Entonces ahí ben limpiet, que si no després mos direu que no acaben bé els plats. Doncs mireu, així tenim la nostra proposta de caldereta de llomello de jabalí al vino tinto. Com ho veieu? Mireu, tenim així un producte, aquest puntet de vi tinto, les verduretes, aquest puntet de tomillo, romer, primer hem deixat macerant la carn i després ja el resultat final. Què us ha paregut? I en això acabem esta setmana, esperem que vos hagueu passat bé i el que vos diem totes les setmanes, envieu-nos propostes, envieu-nos corretes al correu, com veieu, hi ha gent que s'ha animat a portar-nos producte perquè el guisem. Estarem encantats de tot el que us pugueu dir de suggerències. Nosaltres estem sempre encantats d'estar al vostre costat i que veigueu tot el que podem fer i el que ens digueu. Acabem una setmana. La setmana que ve més. Cuideu-vos el fin de setmana.